Benvingudes i benvinguts. Som dins l'Escola Voltregà. L'escola del poble. Aquí tothom hi té cabuda. Aquest curs us convidem a veure el món per un forat. Segur que si mireu bé, podreu descobrir diferents països I diferents cultures, amb la seva llengua i els seus costums. Cada porta ens obre un món. Avui només en fem un petit tast. Ens acompanyeu? Doncs som-hi! Com preferiu fer el viatge? En bicicleta? Amb avió? O potser amb tren? O amb autocaravana? El que no podeu oblidar és el passaport. Quan arribeu a Hawaii podreu gaudir de les seves platges. Heu sentit a parlar mai de les 7 meravelles del món? Segur que sí. El Machu Picchu, el Crist Redemptor, el Taj Mahal, la ciutat de Petra, el Chichén Itzá, la muralla xina... Ens falta un. Sabeu quin és? Molt bé, l'heu endevinat, el Colosseu. Perquè tingueu fortuna i amor, el manequiner que us saluda. M'agradaria tant veure la pluja de fulles de cirerera al juny. Abril! París! No el podem oblidar. La ciutat de la llum on l'art omple els carrers. La lune trop blême pose un diadème sur tes cheveux roux. La lune trop rousse de gloire éclabousse ton jupon plein. I Egipte, què en dieu? Egipte és el misteri de les piràmides i de tota la civilització. Mireu, aquí tenim un grup d'investigadors.
Les coses més petites, a vegades, són les més importants. A Itàlia podem gaudir d'una bona pizza, Amb la panxa plena, tot es veu millor. la fontana di Trevi La torre de Pisa... i una bona passejada amb gòndola a Venècia. Ui, l'Orient! Què hi deu dir aquí? Benvinguts a l'Orient. Voleu participar al concurs? Què serà? Segur que ja ho heu endevinat. Es tracta d'un moai, de l'illa de Pasqua. I acabem amb la màgia de la Índia. I la descoberta de la Xina. Heu sentit allò que diuen roda el món i torna al món? Doncs sí, viatjant hem conegut coses noves. I ara ha arribat el moment de tornar a casa, amb la gent i allò que coneixes. Algú molt savi deia que si ets capaç d'estimar el teu país, estimaràs els altres. Mato aquí. Camina.